Tens un fan més prim. Però no, eh? Et tens l'edat? Pues no l'havies pensat. Eh? Et tens sabre. No te paga? Com digui l'hora jo paga. No, no tens. Ara comença. Ah, ja us duré. Més alta aquesta, no? Que no arriba, arriba, arriba. Ei. Molt bé. Ha vingut just, eh? Ja ho ha dit la Cristina. Ni se comencen a esclar, aquí no hi estaven mai. Diu la Cristina, aquest grup ho comencen a esclar. En Xahany, un moc que ens tremoli, mai estaven mai. Thank you.